Morella ha rebut la comunicació oficial per part de la presidència de UNICEF d'Espanya i de la comunitat valenciana de que ha estat un dels nous 55 municipis guardonats amb el segell de reconeixement de les ciutats amigues de la infància 2016-2020, convertint-se Morella en la primera ciutat a lobtindre en la província de Castelló. Des de l'Ajuntament de la capital dels Ports, el seu alcalde, Ramser Ripollès, destaca el treball i col·laboració que ve de molts anys dels centres educatius morellans, de les ampes, dels xiquets i xiquetes del municipi, del seu Consell. Este guardó és per a ells i elles, remarca Ramsès Ripollès. És una alegria que deu de fer continuar treballant en la participació i implicació de la gent més jove del nostre poble, remarca l'alcalde Morellà, també felicita especialment a l'equip tècnic institucional que han treballat dur en el pla d'infància, que deu ser la fulla de ruta dels pròxims anys i que ens ha fet obtindre este guardó, remarca l'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès.